Bé, ara obrim un altre espai de diàleg i convido a que vinguin la Carme Gil i la Isabel Cabós i després tindrem una estona de debat que podrem... Debat al final. Debat al final, sí. Bé, continuem, que anem bastant en temps, que és el que a mi m'ha dit el centre d'estudis, que siguem molt curosos amb el temps. ¿Vale? Bueno, reprenent el fil del que deia el doctor Tamarit, amb quines barreres i topalls ens trobem amb la justícia tradicional i la justícia restaurativa, però també volem remarcar les seves potencialitats, tenim a la Isabel Cabós, que és la coordinadora del programa de justícia restaurativa del Departament de Justícia, que és un programa que gestionem a través d'un servei públic, a través de la Fundació AGI, i a la magistrada, senyora Carme Gil, que també actualment exerceix a la secció tercera de l'Audiència Provincial de Barcelona, ha estat també fiscal a Barcelona i a Fiscalia de Menors, és vicepresidenta de l'associació GEMME a Espanya i, a més, imparteix el màster en mediació professional a la Universitat Pompeu Fabra i altres coses que fa, però que no les volem dir, ¿vale? O que no cal dir-les ara. Perdoneu, és que m'ha dit molt curt, però jo sé que fa més coses, però bueno, ¿vale? I, bueno, els hi vam demanar perquè vam veure vam estar en el Fòrum Europeu de Bilbao, de Justícia Restaurativa de Bilbao, i allà ens van mostrar un diàleg de com parlarien o de com parlen la justícia tradicional i la justícia restaurativa. Amb un to bastant irònic, una mica exagerat, potser, o no, ja ho veurem, ¿vale? Però bueno, com s'interpel·len dues justícies, com es qüestionen, i al final veurem si aconseguim que s'entenguin o es complementin. Al final de tot això, estigueu molt atents a tot el debat que elles generen. Una representarà la justícia restaurativa, us podeu imaginar aquí, i l'altra representarà la justícia tradicional. I el que volem és que al final encetar un debat, amb el qual us demanarem i us interpel·larem en qüestions i també amb tot allò que ha exposat el doctor Tamarit, que va tot molt lligat. Per tant, quan vulgueu. Saps què? N'estic fart. Estic farta de com em mires. Estic cansada que després de 13 anys convivint juntes és que encara no sóc res per tu. Ai, mira, sort que tu ets la que no vols conflictes. Sempre m'estàs retraient coses, que si no et faig cas, que si no et derivo prou casos, que si et vull controlar, que encara t'ignoro ara. Mira, els nouvinguts, heu de respectar els vells, els tradicionals. Pobre. Però no vull molestar-te, no vull prendre't res. Només necessito obrir un espai nou de justícia per complementar-nos. Ja sé que em diràs que l'única justícia ets tu, que ets garant dels drets i de la llei, però m'agradaria complementar-te i que tinguéssim un interès compartit, el benestar de les víctimes. Em sap greu, però no podem fer res, és així. La justícia som nosaltres. Nosaltres som els que hem d'aplicar la llei, com bé dius. Hem de respectar els drets de totes les parts, no només els de les víctimes. És tutela judicial efectiva. Et sona? Sí. I no creus que les víctimes també necessiten una cura especial? No tenen dret també amb aquesta tutela? Home, potser sí que ens oblidem sovint de les víctimes, però no és voluntari, no és voluntari, és pel volum de feina. És que tenim molts procediments i per això no podem atendre del tot les mesures de protecció específiques que calen per cada víctima. Però t'has preguntat alguna vegada el que pensen els justiciables de tu? A mi m'ho expliquen, em diuen que els tracteu molt malament, que no entenen el vostre llenguatge, que no us deixeu parlar i que no us compadiu ni empatitzeu cap al sofriment humà. És que la nostra feina és realment difícil. Sabem que normalment les parts no surten satisfetes, però és que l'administració de justícia és molt complexa. Hem de respectar un sistema de garanties, hem de respectar drets fonamentals, les eines clàssiques, tenim una llei processal del segle XIX i estem enfonsats de paper. Doctor Tamarit, per això portem els ulls tancats, per no veure tot el que tenim de feina. I el sistema està clar que està saturat i només fem el que podem. Només faltaria que haguéssim de fer vestits a mida per cada víctima. El volum de feina és sempre
la gran excusa de la senyora justícia tradicional. Però des del 2006 t'estic explicant què fem, qui sóc, com treballem. Estic farta que m'utilitzis pel teu benefici, que m'enviïs casos que no saps què fer-ni, i quan aconseguim acords, viabilitats, reparació, doncs que ni m'ho agraeixes, ni tan sols ho menciones a la sentència. Ai, pobreta justícia restaurativa, que no li donem les gràcies. El que voleu vosaltres és publicitat. La justícia restaurativa és un sistema alternatiu de justícia, que és la justícia sense jutges, ja. No pot haver una justícia sense jutges, ho diu la Constitució. I a més, us penseu que són fàcils els canvis? Nosaltres som un sistema tradicional, jerarquitzats. Els canvis requereixen un esforç maximalista, i t'ho dic que ho sé perfectament. Vosaltres, en canvi, treballeu en canvis minimalistes. Hauríeu de tenir una visió de canvi més integral, més global, més professionalitzada. I clar, respecte als casos difícils que em dius, bueno, vosaltres no solucioneu conflictes? Sí, però no som la Verge de Lourdes. Hi ha casos que nosaltres tampoc podem solucionar. Però és que estic farta que no entenguis la meva manera de treballar. Mira, no és ni millor ni pitjor que la teva, però pot ser complementària si parlem llenguatges semblants. Com ha estat sempre en les cultures ancestrals, el diàleg, el pacte, l'acord, la reparació. El nostre món occidental, ple de racionalisme jurídic, ha ofegat la vida dels jutjats. Han perdut humanitat. Ja sé que em diràs aquí, ho sé, que em diràs que no estàs per posar-hi el cor, sinó la raó. Però el cor ja el posaré jo. Mira, amb això t'haig de donar la raó. Els nostres avantpassats potser solucionaven els seus conflictes d'una altra manera, i els acords i la paraula donada tenien molta força. Però llavors no cal només un canvi a l'administració de justícia. El que cal és un canvi social. Entre tots els hem de dir als ciutadans que la solució dels seus problemes no passa per posar una denúncia, tampoc per endegar un procediment judicial, que hi ha altres vies i que una d'elles pot ser un procés restauratiu. Però per què no ens ho expliqueu? Per què no dieu com feu aquest procés restauratiu? On condueixen a les parts? En què us podem ajudar? Expliqueu-nos com treballeu i quins límits teniu dins del procés penal. Des que vaig començar a treballar amb tu, vaig veure que el dret penal mira només una part del delicte i que el conflicte no és important. I aquí és on ens equivoquem. Moltes vegades el conflicte és el desencadenant del delicte i les relacions entre les parts, lluny de suavitzar-se, es trenquen del tot. Nosaltres intentem que aquestes relacions es reparin, bueno, si les parts volen, esclar, per evitar la repetició de denúncies i denúncies i denúncies pel mateix tema. Veus com et vull ajudar? Home, francament, seria de molta ajuda si poguéssiu evitar aquests pleits eterns que tenim. Tot i així, jo t'haig de dir que veig un cert encotillament en les dinàmiques restauratives. Us esteu molt de temps en alguns procediments i el temps judicial és important. I més ara que la llei d'enjudiciament criminal fixa un termini de 6 mesos per la instrucció. Ja, però i el temps de la víctima? Quan tardem més del compte és perquè la víctima ho demana, perquè no està preparada encara. Cal respectar el temps de la víctima, però ens manifesta que ho necessita. Sí, molt bé amb la víctima, però i després un altre tema, els acords. Per què no són més concrets? Feu uns acords que no responsabilitzeu clarament el victimari i així et penses que ens estalviarem temps? De cap manera. El victimari? Jo només vull que responsabilitzi de la reparació de la víctima, però la resta és feina vostra. Ja, és clar que és feina nostra, però ja que es tracta de reparar les víctimes, no us podeu quedar en reparacions morals o relacionals. Aquestes no entren dins de les nostres competències. Nosaltres apliquem la pena corresponent al fet delictiu que ha comès el victimari. I ja està. Doncs nosaltres us demanem que ens deixeu intervenir
quan vegueu que la víctima necessita un tipus de reparació que la justícia tradicional no li pot donar. Complementem-nos en el procediment i potser així les persones veuran una cara més humana de la justícia. O inclús, diria més, que puguem participar quan feu conformitats, no sé, amb fiscalia, amb els advocats, per ratificar que els drets de la víctima s'estan complint. Sí, sí, sense cap mena de dubte, la vostra feina és necessària per a les víctimes. Per això es preveu també a l'Estatut de la víctima. Però potser caldria explicar-ho i publicitar-ho d'una manera més atractiva. Repartir-ho entre tots els operadors jurídics, no miris només els jutges. Segur que és així, fent difusió a tothom, podríem començar a entendre que es tracta de donar una resposta el més àmplia possible a les víctimes del delicte, no només una resposta jurídica, sinó també una resposta social. Bé, no et demano que comparteixis ni la meva visió de la vida, ni de les relacions humanes, ni de la pròpia justícia, però he vingut per quedar-m'hi. He vingut per oferir als protagonistes dels delictes penals escenaris de col·laboració i diàleg. M'has entès? Sí, sí, he entès el que em vols oferir. I realment admeto que la teva tasca és necessària i que potser si ens aliem podem donar un millor servei al ciutadà. Ens caldrà, però, fer molta, molta pedagogia i tenir força paciència per moure aquesta maquinària complexa que és la justícia penal. Així doncs, som-hi?